Vale, estem aquí a la premier de FBI Sarroca, estrenem els dos episodis avui. Joder, Manol, tio, que guapo surts en el primer episodi. Està guapo, tio, amb la camisa i tot. Què t'ha semblat l'estrena? Oh, és una puta passada, la veritat. I només portem dos capítols. El primer episodi ja s'ha estrenat, es va estrenar ahir, però el que estrenem avui és el segon. Molt bé, molt professional. M'esperava, però igual no tant com el que veus. O sigui, molt bé, molt bé. M'agradaria comentar molt, però com em diu que faig spoiler, diré poc. Em sembla que és un director de l'hòstia, ja havia fet moltes sèries bones, però crec que aquesta és la millor que ha fet. Està molt currada la sèrie, eh? Estic molt content, tio. Emocionat. Sí? Sí. Dóna'm la sèrie sencera. M'ha semblat brutal, per mi ha sigut una congregació molt guai, perquè com deia abans, moltes persones que han format part de Cachitos Petits ara ho poden veure tot en complet. Semblava una sala al Festival de Sitges de tothom. Sí. Així que si no ens demanem una miqueta de silenci, quan hagueu d'aplaudir perquè ha sortit la intro, pues aplaudiu. El primer capítol està bé, però el segon és el doble. El doble, sí, sí. I el tercer fliparem, el quart fliparem i el cinquè ens explotarà el cap. I el segon surt molta acció i ben, una acció ben feta, tio. Una acció ben parida, saps? Primerament, a mi m'agrada més el segon perquè és més espectacular, perquè genera molt de moviment i molta reacció i impressiona. Segundo. El segon. Sin duda. Sí. No sé. Sí, tio. El segon és una locura, ja. És que el primer està molt bé, però el segon. És que el primer em va agradar molt, eh. El primer episodi sí que ha sigut una mica desfluixet, perquè és més com introductori, no? Sí, sí, sí. Però el segon ja hi ha hagut molta acció i ha donat amb ganes pues, de veure ja el següent i com acaba la sèrie. Es nota que a la gent això li agrada, ens ajudem entre tots i sobretot animar que vegin aquesta sèrie perquè és una locura. Sí, molt gratificant veure com a tota la gent li ha agradat el treball durant tot aquest temps, que no esperava que potser la gent li donés tant d'apoyo i tantes ganes de veure els següents episodis com hem tingut la gent que hem participat. El primer jo crec que està millor perquè t'està incitant a veure el segon. Sí, sí, el primer no està ben fet i el segon no t'agrada. Si ara et dic, mira, porno aquí el tercer. El mires o no? Clar. Et dic, mira, aquí tens el tercer, aquí. Què, Manu? El mòbil ara. Me l'emporto cap a casa. Me l'emporto i me'l veig, tio. L'agafes així i te l'emportes i se'n vas corrent. I te'l mires tu a cara. De fet, tinc hasta ganes jo, que ja he vist la sèrie i tinc ganes de veure el tercer. Vull dir, no m'imagino la gent que no ha vist res o que ha participat en una petita part les ganes que tindrà, la veritat. Jo crec que el segon porque continúo con el primero solo plantea, ¿sí? El segundo ya dice continuó. Al capítulo 2 y no diré por qué, ¿vale? Pero ya ya voy. Ha sido muy amor, tío. Y había més tensió, i hi ha més tensió. Més tensió, però hi havia una escena que és molt bonica. A mi m'agrada molt la escena. Portava molt de temps amb el hype, amb les ganes que sortíssim. Bàsicament pel Xavi, perquè ens portaven durant tots aquests mesos dient buah, serà una locura, una locura. Ho ha sigut, ho ha sigut. Estareu pendents de les estrenes de cada capítol, sí, o què? Sí, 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 totalment. Sí, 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 jo recomendaria que la gent ho vea. Les idees del Xavi pot passar de tot. Ja, ja. Pot passar de tot. Però que es parla de que és una locura que un poble tan petit, sense quasi recursos, hagi fet aquesta puta locura. Perquè ja et dic jo que sí. Ningú puto poble, per molt recursos que tinguin, fot el que ha fotut el Xavi amb aquesta puta sèrie. O sigui que ni de sort. I dos putos anys de gravació. La sèrie al principi no tenia guió, sinó que tenia una escaleta molt, molt bàsica i conforme anàvem avançant vam fer un guió més elaborat fins arribar a crear una història tot això. Jo sé que som molt passat amb el que dic perquè sempre dic el mateix, però em sembla que no és suficient. O sigui, mai em sembla que és suficient les visualitzacions que té els episodis ni res. Penso que aquest home ha de tindre més subscriptors i perquè s'ho curra massa. Gràcies. Gràcies, Isma. De res. Ets un gran. Espero que el gaudiu, que us agradi molt i moltes gràcies per l'atenció, un aplaudiment. Sí. Molt bé.